Hola, benvinguts una setmana més a Medi Ambient. Avui parlarem de geologia, història i biologia. Ho farem pujant al Puig de la Nau, a Benicarló, al Baix Maestrat, on entre les restes d'un antic poblat ibèric creix una important comunitat de plantes endèmiques. I també repassarem els diferents projectes de cria en captivitat del trencalòs, una de les aus més amenaçades de la península ibèrica. El naixement d'un nou poll en un nou centre de cria en captivitat a Aragó significa un pas més en la recuperació d'una espècie catalogada en perill d'extinció. És temps de Medi Ambient. Comencem. Un puig no és més que una elevació muntanyenca envoltada de terres planes que en el cas del Puig de la Nau, a Benicarló, al Baix Maestrat, conserva un pessiguet del nostre passat hivern i també una rica comunitat botànica on creixen, entre d'altres, endemismes iberolevantins com ara el gerani d'Irta. També entre les joies botàniques cal destacar la roureda del barranc d'Aiguaoliva. Es tracta d'un braç que arriba a la mar i on creixen roures, uns arbres més propis de l'interior que del litoral, però que en aquest cas comparteixen abundants precipitacions i un sòl molt profund amb altres espècies vegetals més mediterrànies emparentades fins i tot amb la relicta laurisilva. Tot en un substrat calcari dissenyat i esculpit per la dissolució de la calç a partir de la infiltració de l'aigua de pluja. Este, que ara els oferim, és un passeig per la geologia, la història i la botànica del Puig de la Nau, a Benicarló. Entre un mar de carxofes s'eleva una illa escarpada, coronada per un solemne edifici. És el Puig de la Nau de Benicarló, al Baix Maestrat. Un puig no és més que una muntanya de poca altura que s'eleva per damunt d'una plana. La zona aquesta, que estem damunt del Puig de Benicarló, el Puig de la Nau, és un de tants puigs que sobresortiria sobre una alçada d'uns 160-170 metres, junt a una sèrie de puigs que van sobresortint al mig de la plana. Diríem que serien com a illes dins de la plana. Al llarg del litoral mediterrani s'eleven molts puigs com este fins a arribar als Pirineus. Alguns pobles tenen el puig fins i tot en el nom, com esta població de l'Horta, que va servir a Jaume I com a base del seu exèrcit per llançar l'ofensiva definitiva per conquerir València. El rei va ordenar després la construcció del monestir de Santa Maria en esta muntanya. La funció militar d'un puig ha sigut sempre molt valorada per totes les civilitzacions que han competit per dominar el Mediterrani. Els ibers construïren molts dels seus poblats i fortificacions damunt de llocs com este paratge de Benicarló, que té un dels nuclis urbans d'esta època millor conservats de les nostres terres. Un puig que s'obre camí com una nau en busca de port. La millor manera de conèixer la importància d'este puig és ascendir al cim. El camí no és llarg, però el pendent és abrupte. Ens acompanyen un geòleg i dos botànics de la comarca que es mostraran la importància d'este terreny, en aparença poc productiu, per a una gran varietat d'espècies vegetals i la història del paisatge. A la vora del sender creix amb abundància una flor que s'usa molt en jardineria, però que no és tan comú trobar en condicions naturals tant al nord de Castelló. Esta varietat d'espígol, la bàndula dentata en nom científic, es diferencia del seu parent més comú en les fulles. Esta planta, com podem veure, té les fulles més verdoses, perquè no té tants de pèls, i la característica principal és que té les fulles dentades, que és el que li dona el nom de la bàndula dentata. A més, és una planta que té el seu màxim de distribució per Andalusia, entre la zona d'Andalusia i nord d'Àfrica. I tal com anem pujant per al nord en la península ibèrica, va disminuint les seves poblacions. Podem trobar poblacions, també trobem a Alacant, també a València, i tal com anem pujant van disminuint i trobem, potser ja les últimes poblacions a Benicàssim, i l'última població que trobem de la bàndula dentata al territori valencià és aquí, és al Puig de la Nau de Benicarló. L'any 1909 ja la va citar així el botànic i religiós Granier Blanc, professor al Col·legi La Salle de Benicarló. El mateix autor va posar nom a una altra espècie molt més rara, que trobem en la part més elevada del Puig de la Nau.
L'Heroideum Sanguis Christi, o el gerani de la Serra d'Irta, té una distribució molt reduïda, que pràcticament està concentrada aquí al Baix Maestrat. Trobem, com he dit, una xicoteta cita, també, una xicoteta localitat al Baix Ebre, i també, curiosament, salta tot el territori valencià i la tornem a trobar a la Marina Baixa. En un espai reduït trobem una colònia abundant d'esta planteta, que trau la seva atractiva flor en primavera. En el catàleg de flora de la Conselleria de Medi Ambient, este endemisme ibero-llevantí està considerat com a vulnerable per la pressió que suporten els hàbitats costaners on sol viure. En esta muntanya ha trobat la tranquil·litat per expandir-se i el tipus de terreny sec que necessita. La roca calcària que l'envolta adopta peculiars formes dins un procés geològic que durant milions d'anys s'ha encarregat de transformar la fisonomia d'aquestes terres. Aquest fenomen és el que diem karst, erosió o acció càrstica. El culpable o la culpable seria l'aigua de pluja que arrastra diòxid de carboni i quan toca la roca calcària produeix una reacció química en què la roca calcària se transforma en soluble. Este fenomen farà que d'ací uns milers d'anys esta roca es trenque. Durant milions d'anys més, el procés d'erosió obrirà coves i galeries subterrànies. Dins la llarga història geològica del planeta, esta muntanya és el resultat d'un episodi que va començar fa 50 milions d'anys. Totes les roques que xafem avui, totes les roques que conformem i que veiem al Maestrat, eren antics sediments o fangs de fons marí. L'antic mar de Tetis s'acabava més o menys pel Maestrat, interior de la província de Teruel, Castelló, i la costa anava oscil·lant des de l'interior de Teruel cap al Maestrat. El procés d'acumulació de fangs i plegaments va acabar fa mig milió d'anys, amb l'aspecte actual que té este puig i la plana que l'envolta. Molt més recent és este edifici, que es va començar a construir l'any 1804, però que no va ser acabat mai. Les obres de l'ermita dels Sants Màrtirs es van interrompre el 1808 a causa de la guerra amb els francesos i ja no es van reprendre. Els únics visitants habituals del cim són una parella de falcons pelegrins capficats ara en una batalla de jocs prenupcials aeris. Esta talaia privilegiada ens mostra l'assentament humà més antic que conserva el Puig de la Nau. Este poblat iber té els seus orígens en el segle V abans de Crist. Ací van arribar a viure 1.200 habitants i 300 més en les vivendes escampades entre els camps de cultiu. Solia tindre de 7 a 10.000 metres quadrats construïts. I observareu que s'han pogut conservar l'espai. L'espai s'ha pogut conservar degut a que era la planta baixa de mamposteria sobre uns 2 metres d'altura de pedra i el resto estava fet en adobes, o sigui, o tove. Se feia cobert després, el que obrien el techo estava fet de troncs de fusta, ficaven canyes, després damunt de les canyes ficaven fulles i rames tendres i després sobre uns 9 centímetres d'argila barrejant la palla. Antonio és un pau de saviesa. Ell ha dedicat bona part de la seva vida a estudiar tots els detalls relacionats amb aquest jaciment. Successives excavacions, primer de voluntaris i després d'institucions arqueològiques, han anat extraent els tresors soterrats pel pas del temps. De fet, les campanyes de treball encara continuen en l'actualitat per buscar noves pistes del passat. L'origen del descobriment està en la pedra que forma les entranyes de la muntanya i que va servir als ibers per a construir la seva ciutat. Més de 2.000 anys després, les obres del port de Benicarló, a principi del segle XX, van tornar a necessitar la matèria calcària d'esta pedrera. Els treballs destaparen l'assentament, però la troballa es va silenciar. Este poblat se va descobrir ja durant... Quan van començar l'excavació sabien alguna cosa, però no se comunicava, a principis de l'any 20. Després, durant la República, se va estudiar un poc més, però pràcticament fins als anys 58-61, que va estar el professor don Jacobo Simón Vaquero en l'Institut Ramon Cid, els dissabtes per la tarda solia muntar a dalt per veure i ell ens va confirmar el que era un poblat més important, les raïls de Benicarló.
L'explotació de la pedrera va continuar, a pesar del descobriment, fins l'any 1985, quan es va tancar definitivament perquè el fum de les màquines i les explosions de la dinamita molestaven els conductors de la veïna autopista. En l'actualitat, el poblat està declarat paratge històric natural i la seva estructura és una de les millor conservades de la Comunitat Valenciana. Periòdicament, els arqueòlegs continuen excavant en els secrets d'este jaciment. Recentment han descobert que este recinte estava ocupat per un santuari on es veneraven fruits de la mar com estes petxines, considerades sagrades pels ibers. D'ací s'han extret abundants peces de gran interès històric. Moltes d'elles es conserven al Museu de Belles Arts de Castelló, altres estan ací, al Museu Municipal de Benicarló. Destaquen com a recents incorporacions este casc d'un cabdill militar i una punta de llança de bronze. Seguim camí per continuar descobrint les curiositats que amaguen estes terres del Baix Maestrat. En un dels barrancs que connecta l'interior del Maestrat castellonenc i la costa, trobem un paisatge totalment diferent del que hem vist fins ara. Per damunt de la frondositat de la vegetació, apareixen uns veïns sorprenents molt a prop de la mar. Són roures, uns arbres que acostumem a associar amb la muntanya i amb zones de climes molt més humits. El més sorprenent de tot és que la combinació de roures en plantes com el margalló, que són plantes de climes secs i molt càlids. I no és única aquesta roureda, sinó que aquestes rouredes són molt típiques al Baix Maestrat. Per exemple, a les zones més prelitorals, on els sòls són més profunds, sí que se pot desenvolupar millor les rouredes. El problema que hi ha aquí és que el sòl aquí és molt poc profund, llavors només se poden desenvolupar als barrancs o a les vessants dels barrancs on el sòl és profund, perquè el roure el que vol és molta potència de sòl. És el principal per a tenir una disponibilitat hídrica durant tot l'any. I això és el que troben els roures en este barranc d'Aiguaoliva, que naix a uns 30 quilòmetres a l'interior, al terme de la Jana, i discorre entre Càlig, Vinaròs i Benicarló, fins a arribar a la desembocadura. A escassament 1 quilòmetre de la mar trobem encara roures, un fet curiós en una zona de clima mediterrani. La freqüència de pluges, escasses però prolongades al llarg de l'any, fins i tot en estiu, els aporta l'aigua que necessiten i que la terra s'encarrega de conservar. Envoltant els roures, una densa selva mediterrània recorda un avantpassat vegetal prehistòric, els boscos de laurisilva, que avui només sobreviuen a les Canàries. La laurisilva és un conjunt de boscos molt antics del terciari, on creixen plantes de fulla perenne, de fulla dura i en forma de llorer, com diu laurisilva, tenen forma de llorer. Aquestes plantes no pertanyen a la laurisilva, però sí que tenen moltes afinitats a la laurisilva. Són plantes que probablement provenen de boscos de laurisilva que n'hi havia abans. Entre els residents d'este bosc trobem alguns veïns il·lustres, com este bruc, Erica arbòria per als científics. L'única població coneguda al Maestrat es troba en este barranc. Les boletes roges del fruit identifiquen el galceran, Ruscus aculeatus, una planta més associada als carrascals i les suredes i no tan comú entre els roures, com l'hem trobat. Això sí, sempre a l'ombria. Tornem a la Solana per veure una altra prova del nostre passat geològic, en el barranc d'Aiguaoliva. Els rius, els barrancs o les rambles, el que fan és a poc anar tallant i enfonsant-se dins de la plana. Llavors, el tall, com hem vist en Aiguaoliva, tenim ahir una representació de lo que serien els materials que han anat depositant els rius poquet a poquet, que serien graves, arenes, argiles, i que després, en moments d'aridesa, diguéssim, les graves superficials se transformarien en conglomerats perquè la calç que acompanya l'aigua ompliria els poros i de ser una grava i arena se convertiria en un conglomerat que aquí diem, o en llenguatge geològic és calige, aquí es diu taper, taperot o taperet. Este substrat geològic ha permès el creixement d'esta gran varietat vegetal que ha sigut protegit dins d'una microreserva de flora per la Conselleria de Medi Ambient. No acaben així les curiositats que amaga esta part del Baix Maestrat tan prop del litoral. Entre el barranc i el Puig de la Nau
En una zona de roques i sòls pobres creixen 5 varietats d'orquídies diferents. Penso que estaven per aquí les orquídies, no? L'altre dia. Mira, ahí está. Ahí sí. Mira-les, boniques. I aquí hem trobat aquestes dues espècies, que podem veure l'Ophrys fusca i l'Ophrys tentridinífera, no? L'Ophrys tentridinífera té unes tonalitats de color més rosa i l'Ophrys fusca, com diu el seu nom, és de tonalitats més fosca. Totes elles comúment s'hi diuen també abelleres, no? Perquè la flor recorda a les abelles, que són les que les pol·linitzen. D'aquí, d'aquestes dues orquídies que hem trobat, trobem l'Ophrys fusca, està la més fosqueta, que aquesta és, diguéssim, l'orquídia més comuna en tot el territori valencià. Aquesta pràcticament s'estén per tot el Mediterrani, i en canvi l'Ophrys tentridinífera és una orquídia més endèmica del Mediterrani occidental. Orquídies al sol, frondosos boscos presidits per roures i una muntanya governada pels hiverns amb un endemisme de flora. Són alguns dels atractius que conserva el Puig de la Nau, a Benicarló, una muntanya modesta en dimensions, però gran en història natural d'estes terres del nord.